La Fundació Nou Xamfrà va sorgir per donar suport des del punt de vista de formació i d'integració laboral i social de persones amb discapacitat psíquica. I els seus objectius són la formació d'aquestes persones i, per altra banda, el més important és la inserció laboral, perquè això és el que els donarà una autonomia econòmica, un sentiment d'utilitat, la capacitat de relacionar-se amb altres persones, i creiem que això és un gran benefici per qualsevol persona humana. Des que treballo a la Fundació tinc una vida més ordenada. Abans la tenia caòtica i ara la tinc més ordenada. Porto 17 anys treballant al CEP. I a través del treball tinc una realització que porto coses importants a la societat. El Centre Especial de Treball és una empresa per donar feina a aquestes persones sortides de l'escola o d'altres que ens arriben per altres canals, per donar-los feina remunerada. Aquí al CET hi ha gent que necessita més ajuda que altres persones i necessiten més aport social que no emocional. O sigui, hi ha gent que necessita tindre un treball per a realitzar-se i unes altres persones necessiten treballar perquè la seva ment no estigui en altres persones. La USAP és la unitat de suport a l'activitat professional del Centre Especial de Treball, que està integrat per diferents professionals, una psicòloga, una treballadora social i els diferents monitors i monitores de les diferents àrees laborals. Fem el seguiment de tots els treballadors i treballadores del nostre CET i també hi ha una part molt important que és la coordinació també amb les famílies i amb els altres recursos externs per conèixer tot l'entorn més proper del treballador i poder-lo ajudar en cas necessari. Les meves tasques a aquesta fundació són una barreja, des de fusta, paper, coses de cotxes, des de neteja, roba, aliments, una barreja de tot. Elaborem des de la unitat de suport a l'activitat professional els PINs, que són els programes individuals d'inserció per a cada treballador, en els quals treballem un objectiu laboral, algo que pugui millorar a la seva feina, i un objectiu més personal social perquè pugui guanyar fora de la feina algun tipus de competència o habilitat. En aquesta fundació he après a ser autònoma i a tindre paciència a la gent. I moltes habilitats en la mà. Abans era molt torpe en la mà i ara tinc més agilitat a la mà. Jo crec que seria una de les coses més importants que nosaltres poguéssim aconseguir més feina d'aquest estil per anar traient les persones del Centre Especial de Treball i incorporar-les més i més en l'empresa ordinària. Jo crec que la gent tindria que comprar els nostres productes perquè és una cosa social i també és una cosa bona per al medi ambient. Tindria que ser més pensant socialment i no econòmicament.